La persona que vos presenta avui es pren molt seriosament la pilota valenciana. Creu que la pilota és la columna vertebral de tota una cultura. Jugador de raspall, fundador i coordinador de Pilota Veu i creador del Màdel. Això què serà? Me sona a mi com a pilota que no és pilota. Com les paelles que no són paelles, que duen xorís, llonganisses... Es veu de cada cosa per ahí. Màdel. Què és això? No, pues és la pilota adaptat a les festes que tenim. Perquè els criquets estan caient i hi ha que fer alguna cosa. Però això és pa pijos també, com el pàdel, o... Així poden jugar pijos, poden jugar dones, xiquets, coixos, bancos, tot. Bueno, pues ¿se prepara la mano o algo? No, hombre, no, prepararse no falta. No te son ganete, eso no está mal. Es un esport muy explicat. Va, voy a intentar-ho. Anem. És més just de lo que pensava, però això no és lo meu.